Benvingudes, benvinguts, què tal? Bona nit, com esteu? Jo esperant. Esperant a que, bueno, que s'habiliti la platja per a gossos que hi havia en aquella zona del Miracle. Perquè, clar, entre els temporals d'aquests dies que s'ha menjat la sorra de la platja i que, bueno, que a l'hivern la van treure perquè no calia una zona pels gossos, doncs encara no l'han posat. Elvirita, què t'ha passat? Perquè, clar, ara, ja que des de l'abril no podem anar lliurement amb els gossos, doncs fiqueu-nos la zona, por favor, te pido. Deixa les plantetes i els gatets i més playita. Gràcies, eh? Vinga, Elvira. Ai, bueno. I de reivindicació en reivindicació, perquè, bueno, els autobuseros de Tarragona estan fins als collons i la situació no canvia. Segueix la vaga, segueix la reivindicació de l'EMT, l'Empresa Municipal de Transports, perquè no s'arriba a ningú acord. Llavors, Jordi Fortuny, el responsable de l'empresa, Jordi Fortuny, mi villano favorito, va demanar perdó. I ja. És a dir, va dir que entenia que això afectava els usuaris de Tarragona, que era una caca, que estiguéssim així, tal, però bueno, no va dir res, o sigui, no va dir ni quan se solucionaria, ni quines alternatives estan posant damunt de la taula, nada. Lo siento, me he equivocado, no volverá a ocurrir. Això que provoca, amics i amigues, sí. Provoca que haurem de provar els patinets. Efectivament, no ens queda un altre, provem els patinets, a veure què tal. Perquè, clar, una altra cosa te dic. Jo igual he pensat que seria un complot Xavi Puig, Jordi Fortuny. Pensar-lo, eh? Pensar-lo. Com per incentivar la gent que utilitzi els patinets. No hi ha autobusos, doncs bueno, a males. Però és que ni con estas, segurament. Perquè jo no sé vosaltres, però és que jo la circulació de patinets i bicicletes per la ciutat la veig estancada. La veig com va començar, més o menys, des de 0 unidades d'èxito del carril bici. Però bueno, després també està una altra. Hi ha un munt de pàrquings de patinets i bicis que és molt feo perquè t'enganyen quan vols aparcar amb el cotxe o hueco. No, puto pàrquing. I els pàrquings estan buits. Dic, si els patinets no estan als pàrquings, però tampoc estan circulant per la ciutat, on estan? Cuidado, eh? Quarto mil·lenni. Així que, bueno, veurem si això millora, eh? Si la primavera los patinetes altera i millora la circulació. Bueno, amics i amigues, tarragonins i tarragonines, la Setmana Santa ja està aquí. Esta es la juventud del Papa Benedicto. Benedicto. Jo no segueixo la Setmana Santa, sincerament jo no la celebro, però com a tarragonina estic contenta que hagi tornat aquesta festa i se pugui celebrar, etc. Molt bé, enhorabona per tota la Setmana Santa, però és que ho sento molt, jo estic molt contenta. I aquest monòleg és una excusa per dir això amb força, amb alegria i ben alto. Perquè l'altre dia la consellera de Festes i Cultura, Inés Soler, va expressar les paraules que molts tarragonins i tarragonines portem dos anys esperant. Es recuperaran el 100% dels actes de Santa Tecla. Torna Santa Tecla, torna la gloriosa. Lo, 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 sí. Sí. Ui, el micro, perdón, perdón. La veritat és que és la millor notícia que crec que ens podrien donar després de dos anys sense tenir-la. Així que, amics, amigues, comença el compte enrere. Gloriosa, ara sí, t'esperem amb més ganes que mai. Visca Santa Tecla! Estic molt contenta perquè jo crec que tenim una convidada top. I perquè jo crec que no sé si alguna vegada a la meva vida, aquí o en un altre programa, podré dir que tinc una campiona del món. Però, jo vull descobrir que hi ha més enllà d'aquest reconeixement i estic molt contenta perquè jo crec que avui també tenim una tarragonina, com ha de ser. I dono la benvinguda a Vito Fuster. Què tal, Vito? Fantàsticament bé, aquí molt contenta també d'estar aquí amb tu. Però és que és veritat, campiona del món i d'Europa de gimnàstica rítmica. Però t'he de dir que això ja és la prehistòria. De fet, jo ja quasi ni me'n recordo, però fa 30 anys d'això. O sigui, però una que... cosa, però el títol no... Vull dir, no caduca, no? No caduca, mira, per lo menos, allà està. Però tu sempre pots dir, encara que tinguis 80 anys, soc campiona del món.
És algo, si sóc sincera, que no... Molta gent em coneix de fa molts anys i ni ho sap. Perquè molts cops sóc la mare del Ramon, la mare del Jesús, la mare de Rosa, dels meus fills, la de la rítmica, però la que està allí que organitza, però no d'això, la del Genuine, la dels voluntaris... La D. La D, però no... Clar, perquè això t'anava a dir. Tu perceps que la gent et coneix realment arrel d'aquest reconeixement? O per què et coneix la gent? Jo espero que em conegui per la meva manera de ser i pel meu dia a dia d'ara, no pel meu passat. De fet, no m'agradaria gens que em conegués per haver... Mira, la campiona del món, no? Al contrari, m'agrada... De fet, de veritat, no acostumo a... Bueno, no acostumo, no ho dic mai, així de bones a primeres. T'imagines? Hola, Vitus, de campiona del món. No, l'altre dia un voluntari m'ho deia, però Vito, si no ens ho has dit... Dic, què t'havia de dir? I fa molt temps que ens ve a ajudar. Vull dir que no m'agrada i bueno, no me n'arrepeneixo, al contrari, això ha format part de la meva vida i gràcies a això crec que sóc com sóc, no? Però, però bueno, fa 30 anys i això ja és part del passat. Que ara parlarem també de Vito, la D, moltes coses, ja parlarem d'aquestes la D, però breu context, campiona del món, perquè igual algú no ho sap, campiona del món en gimnàstica rítmica amb la selecció espanyola. Uh-huh. L'any el tenia apuntat, però... 91, doncs pues mira, sí. Però tenies menys de 18 anys, no? Sí, encara no. Perquè tenia... Perquè tinc apuntat que sí. Et vas retirar amb 18. Amb 18. De fet, tenia, quan van ser campiones del món, 16 encara. Uh-huh. Amb 16 anys ser campiona del món? Sí. Sí, i ara sí que amb el temps sí que encara li dono més valor pel fet de... Jo vaig marxar de Tarragona amb 13 anys, sí? I clar, fa 30 anys no hi havia mòbil, no hi havia AVE. A mi els meus pares m'estimaven molt, però em posaven al tren al Talgo i trigava 8 hores a arribar a Madrid amb 13-14 anys. Clar. I d'aquí a Lleida plorava tot el camí, després ja se'm passava, no? Però que realment no és tan fàcil com ara. Ara les comunicacions són molt més senzilles i... Però bueno, en cap moment ho vaig dubtar i m'encanta haver-ho viscut i és part de la meva vida, però bueno. Però és fort, no? Bueno, sí. No és fort, no? Però és curiós, no? Que arribes amb 16 anys, campiona del món, i als 18, bueno, gràcies per tot, jo me vull d'aquí, jo ja he tocado lo más alto i em retiro. Sí, abans l'esportista del nivell no estava tan ben acompanyat com ara, per desgràcia o per sort ara, evidentment. Ara hi ha un seguiment dels estudis, que els esportistes estudiïn, que els esportistes puguin anar a classe. Llavors, el primer era entrenar, i després si anaves a classe, jo vaig tenir la sort de que vaig poder, amb el meu equip de companyes, vam poder continuar compaginant, tot i anar molt poc a classe, als estudis, i això ens va permetre doncs, després poder anar a la universitat i continuar estudiant. Mm-hmm. Les seves companyes que us van anomenar les xiques d'oro, les primeres xiques d'oro. M'encanta, sí. A més, en aquella època encara hi havia la sèrie. Les xiques, sí. Bueno, tu ets molt jove i no deus saber les xiques d'oro, però hi havia una sèrie que era les xiques d'oro i vam ser les primeres xiques d'oro. Les primeres, bueno, eh? Sí, ara ja estem caducades. I ho vas tenir molt clar, això de als 18, ho deixo. Sí, de fet, sí, ja ho portava meditat amb totes les companyes. De fet, hi vaig estar 5 anys a la selecció, que això era moltíssim per aquella època, i ja teníem clar que després ens retiràvem. I jo vaig tenir la gran sort de retirar-me, passar un moment pues, de transició difícil, de fet crec que és el més complicat per el 99% dels esportistes, però ràpid vaig començar a estudiar INEF i vaig descobrir el món del rugby i llavors això també em va... Clar, aquí també va ser pues, bueno, la meva vàlvula d'escape i continuar fent esport més o menys del nivell i gaudint i des d'una altra perspectiva. Clar, és que aquí te passava ser perquè dic, home, de gimnàstica rítmica a rugby no és un salt, des del meu punt de vista, sense tenir ni idea, no?, d'aquest món dels esports, no és un salt molt normal, no?, perquè la gimnàstica rítmica, la imatge que puc tenir jo, no?, són, doncs, normalment noies més estilitzades, no?, més primetes, i rugby ho veu com noies com que estiguin més fortotes, no?, sí. I no té res a veure la idea de gimnàstica rítmica, que tot és com molt més suau, amb rugby.
Mira, no és ni una cosa ni l'altra, no? A mi, de fet, m'agrada ser l'exemple d'això, no? La rítmica, tu tens la idea de fragilitat, d'enclenques... Sí, sí. Però pensa, per entrenar 8 hores, si no estàs molt fort, no pots entrenar 8 hores, no? És que aquesta és la imatge que et ve, L'exigència física de la rítmica quasi és més que la d'un entrenament de rugby. El rugby, l'exigència, doncs, clar, jo em vaig engreixar, vaig fer moltes peses, em vaig posar molt forta, però l'essència de l'esport era la mateixa. Jo el que necessitava i el que a mi m'atreia realment de l'esport és el treball en equip, l'entrenar, el tenir objectius, i això el rugby m'ho va donar, no? I llavors per això vaig encaixar també el rugby. Tenia molta capacitat amb les mans, de la rítmica, de llançar els aparells, d'agafar, llavors quan em passaven la pilota tenia molta seguretat a l'hora d'agafar-la, no em queia, i era ràpida, jo... Bueno, més que ràpida, una mica de celebrada, no? Vinga, contundem, bomba, pa'lante, i això també el rugby és important. Que fort, eh? I sí, també ho recordo, bueno, no? Part d'aquella petjada, sí, sí, no?, que m'ha marcat la meva vida i realment van ser uns anys meravellosos. I el rugby m'ha dit que vas estar 5 anys durant tota la meva carrera. I a la selecció espanyola també, no? Sí, vaig jugar al Mundial, sí, el 97, a Amsterdam, i vam quedar a setenes, sí. I l'anècdota és que quan vaig jugar davant de les All Blacks deia, aquí hago yo en un sitio como este, no? Que fort, eh? Veies aquelles palles allà al davant i jo dic, ara no em puc amagar, ara jo aquí he d'estar. I no, els 5 primers minuts desubicada i després, pues, clar, evidentment gaudint-ho molt perquè no sé ni com vam quedar. Però bueno, una experiència única a la vida i molt guai. Sí. I has tornat alguna vegada tant a la gimnàstica rítmica com al rugby o no? Pues mira, a la rítmica estic quasi cada dia, perquè jo estic a l'anàstic i la meva filla fa rítmica i pràcticament cada dia entro al pavelló, ajudo una mica, passa que fer no fas, perquè no és com jugar a futbol, que et posen una pilota i t'hi passa, però bueno, agafa l'aro i fer alguna cosa, sí que... I de fet, mira, ara ric perquè aquesta setmana vam fer una reunió amb les mares de les nenes, que hem de fer una competició, i vaig detectar que hi havia moltes mares exrítmiqueres. I dic, jo fa molt temps que porto pel cap que hem de crear un grup de veteranes, però no per competir ni res, pel fet d'entrenar, de que jo pugui agafar un dia, agafar l'aro i fer una tombarella, i entrenar i fer una cosa, una activitat, com el que va al gimnàs, però per què no fem una mica de rítmica? Però això que m'acabes de comentar és com que les nenes segueixen les vostres passes, eh? Sí, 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 és molt xulo, eh? Jo aquesta setmana amb les nenes d'escolar del Nàstic vaig fer la reunió, començo a comptar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dic, però si hi havia 7 mares que havien fet rítmica, i dic, pues això és molt xulo, perquè vol dir que, no, tu portes el teu fill o la teva filla on tu realment has estat feliç, no? I que la portin a fer rítmica vol dir que elles han estat felices i que volen el millor pels seus. Ara li has ensenyat també a la teva filla una mica de rugby. Sí, ja li arribarà. Tot té el seu procés. Tot té el seu procés, sí. Vale, i Vito, ja per acabar aquesta part més formal, històrica, de context... Històrica. Històrica, bueno. Prehistòrica, deixem-ho la part prehistòrica. Històrica. Ara mateix, si tornem a l'actualitat, al segle XX... Què estàs fent? Què estic fent? Doncs mira, una part de la meva jornada la dedico al Nàstic. Bueno, no, la meva jornada la dedico pràcticament ara al 99% al Nàstic i un 1% a la meva família. I una mica de broma, però quasi és així. Jo treballo professionalment, estic al Gimnàstic de Tarragona SAT, sí? Coordino activitats d'accions de responsabilitat social i el voluntariat Grana, activitats amb escoles, activitats relacionades amb el Nàstic Genuine, vale? Aquesta és una part de la meva jornada. I després, de l'altra banda, estic al vicepresident ara aquest any, vicepresidenta esportiva del Club Gimnàstic, que és totes les seccions, les 8 seccions, el patinatge, la gimnàstica rítmica, patinatge de velocitat, tenis, el pàdel, l'atletisme, bueno, tot el volum de seccions que tenim, i aquí doncs aporto la meva bona voluntat perquè pues, els nens tinguin l'oportunitat de gaudir de l'activitat física al nostre club, i això és un repte molt important i molt il·lusionant, i també és bueno, amb respecte, perquè donar la possibilitat que els nens passin la millor hora del seu dia fent esport i que nosaltres ho intentem facilitar i que aconseguir és una responsabilitat. Vito, abans de continuar, que abans he dit segle XX, com si estiguéssim al segle XX, en plan, bueno, gràcies a tots. Vale,
Llavors entenc que ets del nàstic. Sí, clar. Jo molt del nàstic, eh? Soc molt del nàstic. Jo vaig començar a fer rítmica amb 6 anys al nàstic. El meu pare jugava a tennis al nàstic, la meva germana jugava a tennis al nàstic, el meu germà jugava a futbol al nàstic. Sí, carnet grana teniu, eh? El meu pare va ser delegat de la rítmica, el president de la secció de rítmica de molt temps. Bueno, sí, total, total. Com sí, veus sí. El nàstic ara? Però bueno, hem un procés d'impàs, hem de tornar a recuperar, no? El nàstic futbol, m'estàs parlant, sí, no? Sí, sí. Nàstic futbol, amb un procés de consolidar, no? De tornar a veure si és aquest any o és l'any que ve. Però tenim una oportunitat i un repte important al davant. Jo crec que ara s'ha anunciat ja que la ciutat esportiva anirà cap a Camp Clar, es crearan dos camps, l'escola... Tenim aquest diumenge, van estar els nens del futbol base al nou estadi, van desfilar... Sí, sí, parla, hi havia... ho va dir l'entrenador aquí, a Radio Ciutat, en una entrevista, eh? Sí, sí. Podem créixer com a escola i si es creix com a base, al final també això al final acaba repercutint, no? I... Clar, per què et pregunto això, Vito? Clar, aquí va venir Joan Oriol, que és el capità. Estic una mica enfadada amb ell, però bueno, no li tinc en compte. Perquè, clar, va venir, molt bé l'entrevista, supermajo. Clar, li vaig dir, si marques un gol, m'has de fer aquesta celebració. I ell em va dir, t'ho prometo, que no si marco... Efectivament no l'ha fet. Perquè ell em va dir, jo li vaig comentar, no? Sí. I em va dir, no, és que estava molt eufòric perquè era l'empat, no sé què, no sé quantos. Clar, a mi ja m'han dit, la gent de la ràdio que sap una miqueta de futbol, m'han dit, a veure, Joan Oriol no és un perfil que pugui marcar fàcil. I el dia que marca, clar. I el dia que marca no ho fas, Joan Oriol. Llavors, Vito, tu a qui creus que li he de dir que em dediqui un gol? Digue'm qui marcarà el pròxim partit, per favor. Jo envio un missatge directe o el que sigui. És molt difícil, però m'encantaria que el marqués Pol Domingo. Pol Domingo. Sí. Pol Domingo. Apunta, Pol Domingo, a veure si m'escolta. Pol. Pol Domingo és un noi de Tarragona, bueno, del costat, i bueno, a mi em té el nom una mica del cor robat, perquè trobo que és un noi normal, un noi que l'any passat va fer pràctiques amb nosaltres, va fer un cicle formatiu d'administració i gestió, i va fer pràctiques al Nàstic, acabava d'entrenar, venia... amb naturalitat, com si fos el meu fill, no? I llavors també desmitificar una mica, no? A vegades els jugadors de futbol els veiem allà i així, i per sort aquest any al Nàstic tenim una qualitat humana molt, molt bona, i això també ho hem de posar en valor i també ho hem d'explicar i també li hem de donar la importància que té, pues, el que deies, el Joan. El Joan és un noi molt majo. Molt majo. Després molt no compleix les seves promeses, però bueno, se li pot perdonar un fallo, el pot tenir qualsevol. Aquesta setmana el farem que torni a marcar, ja demà li dic. Sí. I això, vull dir, vale, que... Pol Domingo. Apunta Pol Domingo. Passa que ell és defensa i és difícil, però però... Bueno, anem a arriscar-nos, total. Ens arrisquem allà. Val, si marca Pol Domingo, quina celebració vols que faci? Perquè jo li escriuré, vull dir, li diré, sisplau. Això ho tria tu. Perquè ho ha fet la Vito. No, no, com és de part teva, quina celebració podem dir-li? Si pogués fer una tombarella ja seria la... Pues una tombarella, home, ho pots fer perfectament. Vinga, bé, li direm, Pol, fes una tombarella, si no ja el portaré a fer unes classes, a veure, ja... Pol, t'ho demana la Vito, o una roda, a veure si sap fer una roda. Perfecte, venga, el que et surti en aquell moment, però fes alguna cosa, sisplau, Pol, si marques, que t'ho demana la Vito de part de golfes, gràcies. Home, anem a... jo és que vaig a intentar-ho, perquè com Joan Oriol ja veig que no sé si marcarà... Vale, i a part d'això, també ets sòcia del Bokoto, que és el restaurant aquest japonès. Sí, nosaltres, la família, el Ramon, el meu home, és de Lleida, i amb tres amics, ja fa 8 o 9 anys, els que el temps passa molt ràpid, van decidir muntar aquest restaurant a Lleida. No? I realment, nosaltres no som, evidentment, de la professió de la restauració, però hi havia un dels amics, vinga, Ramon, vinga, animem-nos. I s'hi van posar amb il·lusió, i a Lleida havia funcionat molt, molt bé. I després vam obrir una a Saragossa i deien als socis, home, els dèiem, com podem tenir això i a Tarragona no. I Tarragona és una plaça difícil, jo al principi no volia, perquè... És una plaça difícil, sí, a veure si aquí... I vam tenir, mira, la pandèmia, coses que té bones i dolentes, vam trobar un local que estava molt bé a la Rambla, un mític, no?, el del Bar La Joia, des de la meva edat el coneixíem, i bé, ens vam animar i ara estem molt, molt contents perquè està funcionant molt bé, la gent, el feedback és molt bo i bé, que duri, que això que és duri, important. Que duri. Que duri. Ara, de fet, també n'obrim una a Sabadell, ja queda una mica més lluny, però mira, estem on fire i vinga, però no tenim feina una miqueta més i n'obrim una a Sabadell. I ara, Vito, anem a lo important.
perquè jo tinc aquí que vas estar al comitè organitzador dels Jocs Mediterranis. Els Jocs Mediterranis, un gran capítol aquí a Tarragona, sobretot per Ballesteros d'Emissió. No sé, què opines tu? Mira, jo vaig viure molts alts i baixos i per la gent de l'esport... Realment va ser molt trist perquè no van poder acabar de treure-li el suc que se li podia treure, no? I al final això és una espina que queda. Però van haver-hi coses molt, molt positives que desgraciadament no han sortit a la llum ni s'han pogut veure. Clar, jo la crítica la faig des de la vessant més política, eh? Sí. No, des de la vessant esportiva, mira, aquest dissabte vaig estar a Camp Clar. I quasi hi va haver un punt que m'emociono, perquè hi havia una competició a la piscina, hi havia waterpolo, hi havia 4 o 5 camps de waterpolo dins de la piscina olímpica, un munt de gent, hi havia un campionat de Catalunya de relleus de nens a la pista d'atletisme, un ambient, i realment dius... És això, no? Això, l'objectiu dels Jocs era aconseguir tenir, deixar aquest llegat, no? D'aquí, han passat 3 anys o 4, ja no sé quants, d'aquí poc podrem gaudir del Palau. Vale, tot lo negatiu, però anem a agafar lo positiu. No, jo sóc persona molt positiva, no? Quan puguem tenir el Palau, quan puguem els equips de bàsquet de la ciutat entrenar, la rítmica puguem créixer allà, el patinatge pugui créixer, el patinòdrom que es va allà. Tenim una anella mediterrània, que si algú que m'escolta no hi ha estat, que hi vagi realment vegi que part del llegat i l'important dels Jocs és això, donar l'oportunitat als nens i nenes de la ciutat i no tant nens i nenes, a fer esport i amb l'excusa d'aquests Jocs haver tingut. Podien haver estat un milió de vegades millor, però bueno, vam estar en mans de polítics, no d'aquí, sinó de fora, que bueno, doncs no em guardaré la meva opinió, però... No, aquí no te'n pots guardar la teva opinió. No van pensar realment, no?, els de fora, amb el que necessitava Tarragona ni l'important que era per Tarragona, no?, Bueno, així està muntat. També jo personalment vaig viure uns anys fantàstics. Vaig coincidir amb el Berni, amb l'Aleix, amb el Ramon Quadrat, amb el Marc Bertran. Vam fer un equip molt bo, gent de... El Berni, un grande. Sí, gent de Tarragona, gent que realment estimem l'esport. I amb això em quedo, Vaig conèixer gent nova, gent molt vàlida, el David Oliete, ostres, el David Oliete, que també va sumar molt pels Jocs. Gent molt de Tarragona que bueno, vam aportar el nostre granet de sorra i, sens dubte, vam tractar de fer el millor que sabíem. I, bueno, doncs ara anar a Camp Clar i veure aquell ambient i aquella... Això, pues això està, clar, està molt bé. Clar, que passa, Vito, que això també t'ho anava a comentar, que aquest llegat que dius encara no està arribant i és una mica trist que després de tants anys encara haguem d'esperar a que sigui possible, no? Mira, part del llegat també l'estic visquent jo al Nàstic, són els voluntaris. Sí, els voluntaris, tenim un equip de voluntaris al Nàstic, una base de dades de més de 100 persones, i amb un volum de 40-50 que ens venen a donar suport als partits del Nàstic, i pràcticament tots venen de l'experiència dels Jocs. Sí? Això ja és el llegat. Hi ha un altre llegat, un altre grup de voluntaris, que també és el llegat 2018, que també són voluntaris que venen i que aquests s'han associat una mica més amb Santa Tecla i activitats, però bueno, és igual, esportiu, social, el que vulguis, no? I sí que hi ha un llegat. Hi ha un llegat esportiu, la pràctica esportiva de base ara a Tarragona està espectacular, el nostre club ja no podem créixer molt en moltes seccions perquè no tenim espai. Sí. Esperem que aviadet puguem anar a Camp Clar i puguem aprofitar i podem, però estem en un moment molt bo i, bueno, diguem optimista, però no crec que sigui arrel dels Jocs, o sí, atletisme. Ves a veure l'estadi Natàlia Rodríguez com està, està preciós. Els esportistes poden entrenar en un nivell molt més alt que entrenaven abans. I això és l'important. Jo em quedo amb això, no les fotos d'un, de l'altre, del polític de turno. Això és l'important. I que Ballesteros... No, vaig una mica més... No, després et preguntaré, de coses polítiques. Sí, també has de mullar. Soy neutra, jo soy neutra, però no, pregunta el que vulguis. Aquí tinc una cosa apuntada que primer te preguntaré, perquè clar, no sé d'on ho he tret, te vaig a preguntar si és veritat. Va ser comensal a Masterchef 2018. Sí. Amb una d'aquestes proves, no?, que van fer als Jocs, no?, perquè les van fer aquí arrel dels Jocs. Vale. Arrel dels Jocs. Ostres, que curiós. Jo et volia preguntar, realment, o sigui, és real tot, no? Ho han de menjar, el que preparen i tot, Estava dolentíssim.
Masterchef. No està mal. Bueno, com que jo faig pitjor, he de dir que jo soc molt, una cuinera pèssima i home, no m'agrada. Home, però se suposa que ells han de saber, no? I no m'agrada, no tinc interès. Jo tot el que fan els altres ho trobo molt bo, però vaja. Vam fer arrel dels jocs per promocionar Tarragona. Que bo, que bo. Sí, bueno, una de les coses que la televisió va fer és portar Masterchef aquí. Vam anar allà a Tamarit. Uh-huh. I va ser... És que Tamarit, que bonic. Sí, allà a la platja va ser molt bonic. Uh-huh. I jo em vaig encarregar de convocar esportistes que vendrien a participar als jocs. Uh-huh. I va ser molt xulo el programa, la veritat. Molt xulo, però dolentíssim. Després vau quedar per anar a menjar un bocata, no? Sí, sí. Sí. Fèiem a calor. Però bueno, ho recordo com una experiència molt bona. I jo, de fet, era la persona que coordinava que vinguessin els esportistes, doncs van venir d'arreu d'Espanya i després vam agafar representants de Tarragona, mm-hmm, esportistes d'aquí, tot i que no participessin als jocs, doncs sí, que poguessin gaudir. Que bo. És que clar, dic això, dic, ui, l'he de preguntar, sí, perquè clar, sí, sempre sí. Veus, a part això, que bueno, fan alguna crítica, però tot, ui, que bo, que bo. Seguro que tampoc que així. Sí, no, i tu no, ja m'has confirmat. T'ho confirmo. Vale. L'any 2018 va ser la pregonera, sí, de les festes. Que guai, no? Pues sí. Sí. I també em va passar, no?, que no em vaig adonar lo guai que era fins que ho vaig fer, saps? Però després dic, ostres, quina repercussió, i, mm-hmm, i és una persona de Tarragona que fa això l'any, exacte, no? I haver estat jo, pues, em va fer molta, molta il·lusió i vaig posar molt nerviosa. Mira que he competit, mira que he fet coses, de cop no veia les lletres, tenia una calor, m'havia fet el meu, i mare de Déu, si no veig res, però bé, recordo amb molt carinyo i molt agraïda a la ciutat. I vas demanar, perquè bueno, ja fa uns anys, no?, però sí, bueno, vas demanar que dissenyés un pla estratègic de l'esport per la ciutat i una cita teva, no? Tarragona ho té tot per ser un referent de l'esport nacional, s'ha d'aprofitar el potencial que tenim i que hem generat. Tu creus que això ara s'està complint o encara falta més? Encara falta. Sí, deia, soc optimista, mm, i vull pensar que ara tindrem el Palau, ara tindrem el Palau actiu, però encara ens falta realment algú que es defineixi i pensi què volem ser i què som, no? Mm-hmm. I cap a on hem d'anar, no? Quin pla estratègic, quina visió tenim del nostre esport i què volem ser. No? Hi ha ciutats, però Salou, el turisme esportiu, tenen potencial. Reus, la visibilitat que Reus li ha donat en els darrers temps a l'esport, és lleig comparar. És lleig comparar-se, però... És lleig que Reus tingui més visibilitat que els altres, això però, està bueno, clar. Bueno, pues, I què tal Mari López, que és la regidora d'esports? Doncs, bueno, és una persona... No! Està bé! Sí, és, a veure, jo una persona que dedica el seu temps i vol millorar i tot el que sap ho posa sobre la taula, mm-hmm, doncs per mi mereix el meu respecte. Té un bon equip al costat del patronat de tècnics, del que ha d'aprofitar, perquè al final els tècnics són els que saben de què va. I mira més enllà, jo que els demano que mirin més enllà, que es posin mires altes, que Tarragona tenim les instal·lacions per fer-ho, que s'inverteixi en portar competicions aquí perquè reverteixen molt positivament a les ciutats. Hi ha igual pernoctacions, no, perquè no podem tenir tants llocs i se'n van a Salou, vale, però poden venir a Tarragona, ens poden conèixer i la visibilitat que li dona a una ciutat i lo important que és per als esportistes d'una ciutat poder fer competicions a casa seva i treure-li partit, uh-huh, a tota la meravella que tenim a l'anella mediterrània, que, uh-huh, que és molt, i això... Tenim, ara pràcticament tenim lo difícil, ara queda... Vinga, a veure, ja està, ja, una vamos. Mica, una empenteta, l'empujoncito. Vito, i qui t'agradaria que fos el pregoner o pregonera aquest any per les festes de Santa Tecla? Pues la veritat, no m'he... Algú que diguis, hòstia, pues mira... Tu podries repetir, si vols. No, ni molt menys. Jo, bueno, ara et diria una persona que... No? Els meus fills diran, mama, sempre estàs igual. Però jo tinc una predilecció especial, però tinc un noi que el tinc afillat, que és el Dimitri, uh-huh, que és un noi que va venir
de Camerún, no sé com va arribar aquí. Jo el vaig conèixer que estava al centre de la Mercè, uh-huh, i venia a jugar a futbol al Nàstic. Van demanar del centre de la Mercè, que tenien alguns nois que tenien molt bona actitud i que els agradava l'esport i estaven en el moment àlgido dels menes, no? I amb el Nàstic, clar, evidentment, els obrim les portes, si ens ho demanen, que vinguin. I és un noi que s'ha guanyat... primer, el carinyo de tots els pares que estàvem, no? Que tothom, pues, vulguis o no, aquella sí, reticència sí, sí, dels menes, no? Ara ja està menys. Però va haver un moment que estaven molt, molt mal vistos, no? I aquest noi, juntament amb un altre noi del Marroc, venien... un somriure, més educats que el meu propi fill, saps? I no és que no tingui res contra, evidentment, contra el meu fill, no? Però, veia, amb tot el que ha passat aquest noi, pues un noi amb un somriure, amb un saber estar, i que es va guanyar, sobretot amb mi, no? Pues el meu respecte, i l'hem estat acompanyant amb molts pares del Nàstic, l'hem estat acompanyant durant aquests anys. S'ha format, ara va estudiar de soldador, ara està treballant, va aconseguir els papers, està en una empresa, ja té sou fixa i ara es vol comprar un pis, no? Un noi que té 20 anys i va arribar aquí amb 16 anys i tot el calvari que ha passat, no? Pues per mi és un tarragoní més i s'esforça a començar a parlar català i per mi és gent que realment es mereix una mica de reconeixement i que es vol assentar al nostre territori i que és part de la, no? De la inclusió i de la integració. I això crec que podia ser una bona persona per... no? Ostres, t'he de dir, Vito, que no trobo una millor resposta a la que m'acabes de donar, perquè normalment quan pensem en algú que sigui pregoner o pregonera sempre pensem, bueno, pues, aquest actor, aquesta actriu, que no desmereixo, no? No, vull dir, la que fa 30 anys va quedar campera del món, mare de Déu, no. Exacte, hosti, però per mi, no? Això que has dit és un tarragoní més, i a part, crec que se li ha de reconèixer, no? Tot aquest procés que ha fet. Sí, un noi que ve de voluntari tots els partits al Nàstic, un noi que va ajudar al futbol base perquè ella sent part d'aquella família del Nàstic i quan pot ara treballa molt i el criden de l'abast, fa les parades aquí i allà perquè és bon treballador i dius, ostres, quin mirall, no? Això sí que és un referent perquè, ostres, el que ha viscut ell no ho sé ni vull saber, algunes coses les sé però per arribar aquí ell sí que s'ha sacrificat, no? A mi quan diuen l'esport, la rítmica que sacrificada ara ja no dic mai que sacrificada sacrificat és això, la rítmica és un esport que el trio jo i si vull el faig i si no vull no el faig, sacrificar és tot l'altre, no? O tot el que estan vivint aquesta gent ara d'Ucraïna. Això és un sacrifici. El nostre, evidentment, no ho és. Que guai, Vito. Pues mira, aquesta càmera és la teva, Espanya és tuya, Ricoman és teu, perquè espero que ens estigui veient, és un fan del programa, aquí tenim sempre els seus regals, que ens porten sort, o no. Perquè li diguis, Ricoman, Dimitri, pregoner d'aquest any Santa Tecla. Jo crec que, no sé si ho tindran pensat, no crec, però bueno... Ricomà, Dimitri podria ser una persona molt mereixedora de ser pregoner, segur que n'hi ha moltes d'altres, jo ho he dit des del cor, em dius trio una persona, dic Dimitri, també podria dir al meu company de feina, el Rubén, el Rubén Almazán, el capità del Nàstic Genuin, també seria una bona persona per fer el Rubén o qualsevol altre noi del Nàstic Genuin. El que passa que el Rubén és el que es coneix més i el que té més transcendència, no? I aquestes són les dues meves apostes per el pregoner, però bé... Segur que a Tarragona hi ha molta gent també vàlida i... Però bueno, aquests estan relacionats amb mi al meu dia a dia i crec que són valedes. Nosaltres li donem idees que a vegades falta li fan a Ricoman. Vale, ara anem a fer com un impàs, perquè saps què passa? Que tinc com un dels tècnics, Arnau Curto, que és un expert en música, i dic sempre, m'agrada preguntar-li als convidats i convidades una mica els seus gustos musicals, perquè l'Arnau ho busqui, no?, i ambientem una mica l'entrevista. Llavors, jo et pregunto, una música... que et ficaries o que t'has ficat abans d'una competició. Suposo que per motivar-te. Me'n pots dir una música genèrica, un sí, grup, o si tens Queen, a mi Queen m'encanta, Queen. Queen. I com... Algun en especial? No, qualsevol. Queen, qualsevol, Arnau... m'està dient amb la cara que sap quina ficarà. Home, crec que Queen... Motiva, no? Motiva és molt guai. És una de les coses que m'he quedat a la vida, no? De no haver anat mai a un concert de Queen, no? De dir,
però bueno. Bueno, ara fan aquests de tribut. Sí, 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 no, no, també... De fet, no vaig a concerts, fa molts anys que no vaig a concerts, però sí, he de recuperar. De fet, la Sílvia Petit m'ha dit que aviat em convidarà un, així que aprofito aquí per dir-li. Sílvia, enrotlla-te, vinga. Em diu que a veure si portes el germe. Dic, vinga, tu porta'm a un concert. Ara que ho has dit, he de dir, Sílvia Petit és la que m'ha aconsellat... Bueno, tenim la conya, no?, de que té molts càrrecs també a Golfa. Clar. La Sílvia, a part, ha de fer una secció que esperem que l'estreni després de Setmana Santa, ja veurem, però també és com l'encarregada dels convidats i convidades, perquè a vegades m'ajuda a gestionar, perquè, clar, Sílvia Petit... Té els contactes de tothom, coneix a tothom, no? I em va dir, has de portar la Vito Fuster. Pues mira, la que m'ha agradat ara està aquí. I jo contenta, Sílvia, gràcies d'haver-me... No, i jo també contentíssima, perquè a part, i he de dir, m'ho ha explicat molt fàcil, hem hagut de quadrar quin dia, però he supercontenta, clar. Sílvia Petit, gràcies. Eh? A veure quan vens a fer la secció. Vale, i una música quan ja has guanyat? No sabria què dir-te, la veritat. Bueno, qualsevol te sona bé, no? Després sí, de guanyar. Sí, després de guanyar tot va bé. A mi m'agrada Eros Ramazzotti, diré, oi, mira la esta que pava, però m'encanta. O la Laura Pausini, mira, sóc molt així. Vamos para Itàlia. Vamos para Itàlia. La que vulguis, Arnau, la no? Que vulguis. L'altre dia vaig veure la Laura Pausini a l'Hormiguero, ja no sé on, i em va encantar. És que la Laura Pausini també cau molt bé. Laura Pausini, vine a golfes. Vine, vinga, porta-te-la, aquesta sí que, ojalà, que fem la ola. No, molt guai, em va agradar molt. Mira, més des de la meva edat. I vaig veure, dic, mira, aquesta deu ser com jo, i just, com jo, 47. I la vaig veure així, que ja està també una mica ja... Bé, que ja... Esteu superbé, les dues. Sí, no bé físicament, sinó que tot ja se li bufa una mica, no? De dir, bueno, pues ja tens uns anys i ja les coses te les prens d'una altra manera i lo important és lo important, no? Allò que diuen, que lo importante sea lo importante, pues ja tractes que lo importante sea lo importante. Sí, a mi la Laura Pausini també m'encanta, sí. Ojalá vingués, eh? Vale, i una música quan has perdut? Ets de les que et fiques una música també dramàtica per recrear-te? No, tornaria a posar Queen. Vinga, vamos para adelante, que esto hay que levantarlo. Vale, perfecte. Sí, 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 no. No m'agrada regocijar-me en les... No, és que això passa molt, no? Hòstia, estic trista, vaig a ficar alguna cançó per plorar més. No. No, tu cap amunt. Sí, tracto d'anar cap amunt. I per un partit de rugbi, més o menys igual, o una més canyera? Sí, també, sí, rock duro. Rock duro, no? És que jo m'imagino així, una de rugbi, però a muerte. Amb la rítmica visualitzava molt. De fet, no escoltes música abans de competir, estàs molt... no? Treballàvem amb un psicòleg i visualitzàvem a la part esquerra del cervell, la repetició, l'excel·lència, no? La igualtat, tot molt mecanitzat. I llavors, la música pues, podia ser la de l'exercici, no? La del tango o la que teníem, no? Però no una que t'allunyés, no? Era molt focus, no? Sí, mal, això. El rugby també estàs concentrat, però és diferent. És l'energia que t'ha de moure és diferent. I teníeu algun una jaca d'aquestes? Tenien les de Nova Zelanda, sí, però nosaltres sí. No. La que el tenen el Genuine, la Liga Genuine, no sé si has estat mai, has pogut veure mai... Jo també, t'he dit, trec el nàstic, però també treballo per una agència que és AGF, que organitzem la Liga Genuine. Treballem per organitzar la Liga Genuine, totes les fases arreu d'Espanya i treballem per la Liga. I una de les activitats que és molt bonic, abans dels partits, el lema de la Liga Genuine és compartir antes que competir, i el que fan els jugadors i els voluntaris també estem tan al davant i l'organització, és ballar una jaca. Els dos equips es posen en línia i fan un... Ah, que bo! No sé si és la que estem escoltant, Arnau. Mira, si vols ficar els cascos, Vito, així l'escoltes, perquè l'està ficant i segur que té alguna cosa a veure. Ai, no sé si tens... No són aquests cascos? Són aquests, igual? No sé si tens el volum. Bueno, segur que és. I és molt xulo. La veritat és que... M'encanta, segur que és. Me fio de ti. Me fio de ti. No, i és molt bonic, perquè, a més, bueno, són nois amb discapacitat intel·lectual i a alguns els hi costa, però estan concentrats i estan intentant agafar el ritme. L'àrbit també ho fa, els entrenadors, el públic, tothom, no? És un moment molt maco que es fa tothom abans d'un partit de la Liga Genuine. És molt bonic. I ja per acabar, alguna cançó que ara mateix tinguis en bucle? Que escoltis, però... O que sona a la ràdio i dius... Mira, escolto en bucle les dels meus fills, Los Cansados, que els hi dic jo, aquestes del reggaeton i totes aquestes que posen allò, que a mi no m'agraden, però arribo al cotxe i ja se'm dispara a l'Spotify la música d'ells. I per no, com no m'agrada discutir, pues lo que posen ells, poso jo i... M'està dient el recordó, reggaeton, ni idea. Bueno, jo no sé ni com es diuen, lo que vulguis. Podem ficar la de Pepas, de Farruko, que aquesta és la que ens va dir Herman Pinedo,
El conseller Patrimoni ens va dir que tenia aquesta en bucle. Ah, doncs pues vinga, si... Vinguem aquesta, total. Pues aquesta. A mi ja em veus, tot em va bé. Mentre no facis cantar, que ja ho veus amb aquesta veueta que tinc, mentre no em feu cantar... Clar, que abans parlàvem de la teva veu, que et diuen ui, però estàs afònica, t'ha agafat, i diu no, és la meva veu. Soy així. No, de fet, m'havia d'operar fa molts anys. Jo feia molts anys de profe i m'havia d'operar de les cordes vocals, però no acabava de trobar mai el moment i al final vaig deixar de ser profe i per lo que ja faig, pues ja tiro. I està bé la veu, mentre sempre no tinguis un problema. Sempre vaig forçant, però bé. Sí, la propera vida ja cantarem i tocarem el piano. Efectivament. Aquesta ja no. M'encanta Pepas, sempre present, eh? Esta, si la coneixes, Arnau, eh? Esta és com la típica de reggaeton, de listes d'èxitos i tal. Sí. Vale, ja per anar acabant, Vito, et faré dos preguntes a modo de jueguecito que tenim aquí a golfes, vale? Venga. La primera és fàcil, però m'has de dir una de les dues opcions, eh? Ballesteros o Ricoman? Mira, diré... Ui. Pues no sé què dir-te. No sé què dir-te perquè per ara caps dels dos m'ha fet sentir feliç, no? Jo em sento molt orgullosa de la meva ciutat, però a vegades, molts cops vaig a moltes altres ciutats i dic, hòstia, amb el potencial que tenim a casa nostra... un repte per Ricoman, que dius tu. Vinga, hem de pujar l'esglaó, hem de fer un pas endavant. Som molt conformistes, ho tenim tot i acabem, estem allí. Bueno, uno más, no? Molt bé. I no em caso amb ningú. O sigui, els dos igual de malament. Bueno, igual de normals. I normal a la vida, mediocre no. Hem de ser algo més que mediocre. Vinga, vamos pa allà. M'encanta. I tu veus algú de l'Ajuntament que tu, per lo que vegis, t'agradaria com a alcalde o alcaldessa? Independentment que després es presenti o no, sí. Que no es presentaran tots, òbviament. Ara fem la broma, la Conxita Esteban, no la coneixeu? Ella és l'impulsora del Nàstic Genuine i la que, bueno, pues ha sigut que ha portat tota la moguda de la Lliga Genuine. I li diem, vinga, Conxita, d'alcaldessa? O sigui que vinga, li deixo aquí el repte. També seria una bona que te la portis aquí per entrevistar-la. Sí, vale. També t'agradarà molt. Conxita, sí. Conxita, quan m'escolti dirà, però Vito, què dius? Bueno, que vingui aquí, la Conxita, sí. Jo la voto, eh? Si em cau bé, jo la voto, perquè sí. És el que tu dius, el panorama tampoc és molt no, millor. Jo tampoc no m'agrada criticar, perquè jo també valoro la gent que fa un pas endavant, és molt fàcil criticar-la, eh? Vull dir, aquí, tant al Ballesteros com al Ricomà, la gent que fa un pas endavant i això no està valorat ni amb diners, ni amb res de res, el temps d'una persona, ho valoro molt. I sé que és un esforç, i llavors la crítica fàcil és molt fàcil, i aquí no vull entrar. Home, però, Vito, volaria una alcaldessa, no? Pues és que ho he dit jo. Vinga, Conxita, vamos. Una Conxita. Vinga. Conxita, vinga. Vale, i després, si haguessis de formar el teu equip, fiquem-li de rugby, no? Doncs has de formar el teu equip amb cinc persones, regidors, regidores, o també personalitats de Tarragona, és a dir, gent coneguda, tampoc que sigui gent top, però amb qui formaries equip? Pues formaria equip amb el Berni. Sí, el Berni és una persona que crec que sí. Del PSC, també hem de recordar. Sí, o independent, no sé si és independent, No, és del PSC. Ara és del PSC ja, bueno, no per aquesta via, sinó per la via personal i esportiva i amb ell... Home, i que el Berni fa rugby també pot funcionar també, bé, no? També es pot anar bé allà, la Mele pot empènyer bé. Bueno, t'he nomenat abans els meus companys que vam treballar amb els jocs, també són gent molt, molt vàlida per fer equip, és que al final te n'adones que el treball amb equip és tan important. És fonamental. És fonamental. També companys del Nàstic, és que no vull també nomenar, no? La Conxita, l'agafaríem aquí. La Conxita et serveix per fer un partit de rugbi, per l'alcaldessa de Tarragona, per tot. I si dic regidors o regidores, és que coneixes, si dic la veritat, no coneixes. No. La gent tampoc coneix, molt, no, regidors i regidores, no. Em sap greu, regidors i regidores, però no... Mira, l'Elisa, que parlaves abans de l'Elisa. L'Elisa, clar. L'Elisa me l'agafaria. També m'agafaria l'Estefania. L'Estefania, que és la regidora d'Esports de la Pobla. Ah. La presidència del Consell Esportiu. Jo tot tiro cap a casa. Clar, jo cap a lo home, clar, i a part d'esports, tot i que l'Elisa ens va dir que suspenia sempre la educació gimnàstica. Física, educació física. Educació física. Que jo soc profe, soc quinef,
gràcies, soc profe d'educació física, no de gimnàstica. De gimnàstica cuidado. També soc entrenadora de gimnàstica rítmica, però no lo mismo. M'encanta, vale, no, d'educació física. Bueno, aquest perfil de gent treballadora, gent sense ganes de sortir a la foto, que no hi ha cosa que més em molesti que la gent que té ganes de sortir a la foto però després li costa arremangar-se. I això, o sigui, aquest perfil, no poso molts noms, sinó home, de moment, Berni Álvarez, la Conchita, ja famosa golfes, convidadíssima golfes, i Elisabet Drina, i tu. Home, jo crec que podríem fer un bon equip. Algú podríeu fer, sí. No, hi ha moltíssima gent també, pues, el que anomenava abans, també el David Oliete, també el posaria aquí. Posaria... Bon, David Oliete, fotos, igual... També no sé, faria una altra cosa, però fotos segur que te les treu bones. Sí. Hi ha molta gent bona a Tarragona, sí, hi ha el Nàstic. I... Mira, l'Alejandra Palos. Home, i Dimitri, no? El Dimitri, home, clar. El Dimitri, a més, sí que faria feina aquesta a la Mere, sí, no? que està fort com un roure, sí. L'Alexandra, una de les noies que he descobert en els últims anys, una noia bueno, és la que porta la secció de patinatge a velocitat al Nàstic, amb molta empenta, també he tingut una vida no gaire fàcil, però ara està encarrilada, amb il·lusió. Jo veure persones que tenen il·lusió i dedicació, a mi me motiva. Bueno, jo em motivo molt fàcilment, eh? Jo amb una canica dic, monto un campionat, però veure gent així, amb il·lusió, m'agrada. Que guai, Vito. Home, amb il·lusió la mateixa que transmets tu. Bueno, això ho intento, no... El meu home em diu, pots fer de tot, però no t'apuntis al carnaval. Diu, perquè tu ja et veig que hasta el carnaval acabaràs sortint. Home, per què no? T'has apuntat al carnaval? Tarragona el carnaval és molt popular, però jo no m'hi veig, no m'hi veig. Però diu, algun dia et veuré dalt d'una carrossa i tot. Home, algun dia has de fer ja de tot, Vito. No. Això és així. Possiblement faci de tot, menys el carnaval no. ja no. Vale, i ja per acabar, Vito, el que fem a golfes és... li demano que em facin una pregunta al convidat o convidada per al proper o propera convidat o convidada. La Elisa, ui, tenim coses paranormals amb la pantalla, que no sé què està passant. Això són coses del directo. Hola, què tal? Ah, sí. em mira a Arnau Curto. Bueno, aquí veieu, pels que m'esteu escoltant el podcast, pues, s'ha canviat el video wall. No sé què fan, però bueno. Vale. Llavors, la Elisa Vetrina em va fer aquesta pregunta per tu, que no sabia que era per tu. Quina ha sigut l'última mentida piadosa que has dit? L'última mentida piadosa que he dit? Igual que he anat al gimnàs i no he anat. I dic, he anat al gimnàs avui i igual m'he anat a fer un cafè amb una amiga. Potser que sigui una mentira així una mica. T'imagines amb l'alent tu a cafè i tu, no, és que... Sí, l'he dado todo i com em fer? Pot ser aquesta. I ja està, val. Sí. No, ara... No haig de mentir molt. Uf, mira, el màxim pot ser això. No tinc temps ni per mentir. No tinc temps, te dic la veritat per no pensar-ho, saps? Sí, sí. Tal qual. Vale, Vito, doncs m'has de dir una pregunta pel proper o propera convidat-convidada, que no et diré qui és. També és possible que no ho sàpiga. La Conchita? Home, la Conchita no, haurà de venir, eh? És broma. Què li podem preguntar? Noi, noia? Noia. No et diré res. No pot ser golfes, però pot ser golfo? Sí, sí, han vingut aquí molts golfos, correcte. Sí, molts golfos. L'únic que ha de ser una mica... Vinga, quan ha sigut la teva última borratxera? Sí, ja, vinga, perquè m'has dit que això seria molt animat i veig que sigui molt seriós. Sí, t'has semblat seriós? No, venia jo amb respostes... Que entre l'estriper. Vinga, venia jo amb respostes més picantones, no, és broma. Picant-me, va. L'última farra, no? L'última vegada que has sortit i s'ho ha passat com si... Igual és jove, no? Però com si fos jove quan... No, és que clar, no sabem qui és. Pot ser una persona, un senyor de 70 anys, una senyora de 80 anys, o una persona de 18. Que ens expliqui una mica quan ha estat l'última desmadre. L'última farra, però que ens expliqui una miqueta més... algun detallet que es pugui explicar. Ai, ara m'has deixat amb això de... Però si vols començo la secció picante. Saps això que tenen a Sálvame por colores? Sí. Ara comença a golfes. I va, sí, la Raó em diu, sí. La Raó amb pepes, igualment. No, però t'has passat bé o no? M'ho he passat bomba, molt bé, sí, sí. A mi saps què passa? Molt bé, ha sigut molt fàcil, sí. Aquí jo t'he dit que t'ho passaries bé i que sí, no anàvem a res complicant, era un examen. Saps què passa, Vito? Que a mi també m'interessava, primer, descobrir-te jo i que la gent que ens vegi o ens escolti, si no sabia qui eres o potser et coneixien per una cosa,
que realment conegués qui és Vito Fuster. Perquè, clar, a mi la Sílvia, d'això que dèiem, no? A mi la Sílvia m'ha dit, hòstia, l'has de portar, l'has de portar, i dic, ella em va explicar una mica, no? Sobretot per això, no? Relacionada sobretot amb el món del nàstic, tal, tal. Però, clar, jo no sabia qui era Vito Fuster. Bueno, soc la mare de tres fills, que això quasi és lo més. Per això, i la dona del meu home, que també té la, que també... Vull dir, que podria dar per a otro programa. Home, i una tia... que això, amb tres fills aquí, un home aquí, que hi ha que aguantar-los, també. Sí, no, i ell es dedica al món del futbol i té una vida molt complicada. I això que em deies, que t'anaves amb 13, 14 anys, tu sola, sí, per competir, que ho vas aconseguir, que vas ser campiona del món, que per molt que hagin passat 30, 40, 50 anys, no és algo que molta gent, bueno, poques persones poden dir, sí, i que aquí segueixen, i sobretot que m'ha encantat això de que li donis valor a gent com Dimitri, que estigui... No estava preparat, No, no, que entre Dimitri. Sí, no, ojalà, no, al contrari, no, no. Realment, tinc molta connexió i aquesta faceta social. Crec que les persones que tenim una vida afortunada, perquè en realitat nosaltres tenim una vida afortunada, o jo crec que sóc molt afortunada, no em falta de res, tinc salut, tinc una bona família, tinc recursos per viure bé, doncs aportar el nostre granet de sorra amb persones que al final ells t'aporten molt més del que jo li puc, del recolzament, el que dic, el recolzament que jo li pugui donar, a veure, el que rebo jo, quasi dic que em poso egoista, no? Perquè quasi rebo molt més jo del que puc, no? Són gent que t'omplen i que tenen realment la meva admiració, no? Que... Yeah, bueno, doncs he de dir que després d'aquesta entrevista tu tens la meva admiració. Coses a com a resum de l'entrevista, Pol Domingo, espera el meu missatge. Home, Pol Domingo, a veure, si marca Joan Oriol per un casual, també. Es manté l'aposta en Joan Oriol, eh? Si no marca ni Joan Oriol ni Pol Domingo, doncs aniré canviant. O, per favor, o... És que saps de què fet, passa? Haurem de dir-li al míster que convoqui que faci jugar Pol Domingo, que aquest diumenge no va jugar, llavors... No, no, és que això faré el tall, pam, i per favor, Rolone, és que veus, m'hauria d'haver anat cap al CBT, que és més fàcil. Clar, la canastita és molt més fàcil que el gol. És que m'haig equivocat, sí. Però bueno, confio en Joan Oriol i ara en Pol Domingo. Després, Conchita for president, esperem la seva candidatura com a alcaldessa de Tarragona, i Dimitri Pregoner, esperem, d'aquesta festes de Santa Tecla. El missatge ja està donat, així que res més. Vito, ha sigut un plaer. El plaer ha estat meu. T'he descobert i dic que ara tinc ganes de que tornis i fem un especial golfes a tope i que entre Dimitri, Conchita i que entri tothom. I res, que ha sigut un plaer, això, que espero que la gent que qui no et coneixia, que ara et conegui i que et coneixia per alguna cosa, que ara vegi que Vito Fuster és molt més que només una cosa o campiona del món, que també mola molt. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres, ha estat un plaer. Gràcies, Vito. Molt bé. Avui no és un al carrer, avui és un al camp. Avui us ensenyarem com es fa una calçotada. Bé, malament, això us ho deixo al vostre criteri. Vamos allà. Bueno, aquí veiem la gent que treballa, que és Sílvia Petit. Sílvia... No, vull dir una cosa, estava sola fins que has arribat tu amb la càmera, que han vingut tots. Era muy, es muy fuerte, ¿qué es esto, nena? Es un poco porno, ¿no? Esto, Nacho Vidal. Vale, i què passa? La gent treballa? Que no ho veus? Bueno, ara estan tots aquí, però fa un segon el David Prats, que és l'anfitrió, no sabia ni que era un calçot. I què esteu fent? Què esteu fent? Estem col·locant els calçots per coure'ls. A veure, tampoc, Laura, això ho veient la gent ja ho sap, eh? Una pregunta absurda, també te lo digo. Però ens veu gent de tot Espanya, eh? Cuidado. Hombre, la gent d'Espanya sempre fa una calçotada perquè és una cosa molt típica, tradicional catalana. Sobretot José María Aznar, és molt calçotaire, eh? Júlia Camprubé és la típica que sembla que faci coses que la diu, venga, vamos, però no ha fet absolutament res. Júlia Camprubé, què estàs fent? Pues treure els calçots aquí perquè són inútils. I passar-los allí. No, i apartar-los per fer així, saps? Molt bé, gràcies. El chavalito, a part de cantar, també, pues, hace cosas. A mi m'agrada ser de l'equipo del colza, l'equipo del colza, saps? Que vas tot el dia així i vas amb l'altra mà a la butxaca mirant i dient que la resta ho està fent malament tot, però tu no fas una merda. L'equipo del colza, això s'ha de fer, o sigui, això fa braç, sembla que no, però és un esforç. Està sola treballant, la drames. En un moment que treballa, vol que l'enfoqui. Vull dir una cosa, mireu la roba de l'Àlvaro, per favor. Es nota que ve de festa directament, ha empalmat i encara va de sábado, de viernes noche.
Mireu les nostres pintes. Bueno, la de la Laura sempre és així. Tampoc hi ha més. És cierto. Però mireu quina elegància. Ja, bueno, jo... Future... Diu... Future Project, clar, és que ell, pobre... És un projecte de futuro. Estamos en ello, hija. Seria petit protagonista. Sí, els del colze, sí. L'equip de colze. A part, la gent que està amb la cervesa, que és com que anima... Clar. I que diu, si necessites algú, aquí estem. Clar. Què necessites? Una cervesa? Te la porto. Ja està. Vinga, gràcies. Nos vemos d'aquí unes hores, a veure què tal. Bueno, anem a per qui ha ficat... El David... No, no, això no val. No, que no vull sortir. A veure, anem a parlar amb l'anfitrió de la Masia, el que sempre pringa. Què tal, David? Com estem, Laura Rovira? Que alto eres, coño. Avui has vingut a Valls. Per quan un golf, per quan un golf a Valls? Això està parlant aquí amb Espinosa, perquè no em deixa sortir... Se va yendo, jo ahí pegándome. Per quan un golf a Valls, va. Home, a veure, si em patrocinen i em donen coses, jo vinc... A parlar-ho. Ho parlem. Estàs segur de deixar la teva Masia en mans d'aquesta gent? Sí. Jo, a veure, aquí hem fet moltes festes amb altra gent, vull dir que hi ha plena confiança. Tu ets un expert calçotaire, no? Sí, més m'agrada menjar. Un tio de Valls, de Valls. Sí, jo sóc nascut aquí. Molt bé. Com s'ha de fer una bona calçotada? En primer lloc, netejar bé els calçots, eh? Vull dir, aquí, entre tots i totes hem netejat bé els calçots, ara els estem col·locant... i aviat doncs començarem a encendre el foc. I bé, quan comenci a arribar la resta de gent, doncs ja pararem. És una altra, la resta de gent que arriba ja quan ja està quasi tot fet, eh? Sí, vull dir que aquí només som uns 4 que treballem, eh? Vull dir, però bueno. No t'esclaves, tu no has fotut res. Bé, bé. Sí, ja m'he dit, sí, però bueno, ara després veurem com s'encén el foc. Gràcies. Espera, que els tinguem pintats. A veure... Ho veiem bé. Sí, Adri? En una nova edició del Pelo Picopata de golfes. Mary, què tal? Atenció. Claro, qui vol persones tenint aquesta gossa? Una gossa també sempre va bé amb una calçotada per tirar-li menjar. I perquè són millors que les persones, què conyo? Mary? Eric Rosique, què tal? Com què tal? Estàs? Molt bé, gaudint de la calçotada ballenca. Eric Rosique, un crack de los cracks. Ahí està, eh? Aquí no podíem faltar la calçotada, Laura Rovira. Molta cervesa ja. Comencem. Ja, efectivament, sempre presente. Una cosa, què has fet tu, Eric? Pues he tallat els calçots, el de netejar-los, els he posat aquí perquè, clar, aquí la gent es columpia. Aquí, clar, o sigui, aquí treballem només els que sempre treballem. O sigui... No, que està molt bé el problema. A veure, espera, però igual si em fico aquí baix... Grava, eh? Ara, veus, aquest és més potent. L'hombre del fuego. ¿Te encanta el fuego? Que asco, las cenizas. Quin diari estàs cremant? Pues no sé, moto mami. Estic cremant a la Rosalia. David Prats ho continua intentant. No li va el metxero, eh? Un encenador pel David que no pot, eh? No, que no va aquest. Això és l'Àlvaro. Espera't, que m'han cridat la... Agafa-ho d'aquí, si no. Sí. Agafa la farema d'aquí. És el que faré. I ves per l'altre costat perquè s'hauria de portar al centre. Dóna'm més paper. Va, això s'encendrà, però superbé, a més. Però avui? Sí, no, perquè està la flama baix, que és el que s'ha de passar. La flama és d'un poble molt gran. Ja te digo. Que es talla el fuet. Sí, es talla el fuet. Exactament. Quants fuets hi ha? Dos per 15 persones. Hola? O sigui, inexplicable, sí. Vale que hem vingut d'una pandèmia i hi ha una guerra, però igual 4 fuets... El fuet de moment no és com l'oli de girassol, de moment ja. Quan arribin els altres de quimeres, ja no n'hi haurà de fuet. Os lo digo, perquè nos lo vamos a comer ahora. Efectivament. No, a ver, no ha llegado tarde. Exacto. Sí. El fuego. Hosta. Deixa'm ara Sílvia al fons. La Sílvia, l'única que s'arrisca a su vida. Bueno, però... Estic achicharrant. Jo soc molt de poble. L'Àlvaro és l'únic que va donar confiança, va dir, tranquils, jo... Jo, a veure... Si jo sempre un moderno... Sí,
explica'ns. Pues estem... Saps què passa? Que hi ha molt de vent. Hola, Valls. I a part de la terra de Castells, és terra de vent. I se'ns crema molt d'una banda, perquè mireu, el foc va cap allà. I, bueno, quina és la solució? Doncs pues que el David Prats havia de buscar un lloc que no corres vent, que no ho ha pensat. No té cap problema, ja està fent una cervesa. Uau! La deixem aquí? No, molt lluny. Aquí és la inspiració i xaleria. Ana, com està ja una carxofa? Doncs mira, aquí el rabanito, este, el rabanito va fora perquè si no, no caurà bé. Hi ha un rabanito fora, primer passo. I tallem això i després lo piquem així. Perquè pensava que ho agafava la potser de dins. Ja. Bueno. Perquè al picar, el que fas és que ara entrarà aquí la sal i l'oli. Sí. Maluma baby. Maluma baby. Na, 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 na. És que m'encanta Maluma. Ja les feministes me diran, ah, Maluma, canciones maltratadoras. Maluma, canciones maltratadoras. Volen fer-lo, però no sé... Va, ja. Ara ha arribat el moment de la carn. Seguir-me. Com sempre, los machos de la ràdio. Paranas y turro, si no cagas fora, donarem compte amb esto. Caga, tío! I això ens dona un munt de carne. Quina carn tenim, Eric? Bueno, tenim xai, tenim salchitxes, però com heu vist, el resultat final sale mal. Anem a parlar amb la Sílvia, que està ja exhausta de treballar. Estic mort, això és un engany. El David Prats és un traicionero. Ens ha enredat i no ha fet res. I a l'Adrià me tira pedres i pinyes. Estic molt cansada perquè el vent bufa molt i ens cremem la cara. Estic achicharrada. Això és una calçotada, amics i amigues. Ràpid, seguiu-me. Aparteu-vos. Arnau, què tal? Molt bé? Ei, què tal? Ui, m'has agafat amb la meva cinta molt... Ara molt millor. Què tal? Com estem? Bé, has vingut ja per fer la carn, no? Com, com? Has vingut per fer la carn. Jo he vingut a prendre una birra de més. No sé si estic de plano, però... Uau! Perquè es veia que t'hi serveix aquí, eh? Fantàstic. Ana Frixac, Ana, no te'n vagis, vine cap aquí. Ana Frixac, què tal? Bé, una cosa, tu has vingut aquí a organitzar una mica tot, no? Apagar, apagar. Apaga't ella. Un aplauso per a ella, la patrocinadora d'esta calçotada. No, he vingut a que estés tots junts bé i tinguéssim un dia de trobada al mig del camp. I jo també, tu també. Jo també, també. També no hi estem. Tenim xartres. Hi ha xartres, hi ha de tot aquí. Hi ha Ginebra. Hi ha Ginebra. I sexe. Yep, això és de la final. Hem passat a fer orgia per aquí. Com ho veus, Anna? Jo estava buscant cervesa i no m'he enterat. Mateus una birra. Vinga, gràcies, Arnau, per tota la teva... Sí, no sé, has vingut... Col·laboració. Dit, hola, què tal, com estàs? Ha vingut l'Anna, ha sudat la meva cara, doncs vale, jo marxo. Una per mi, gràcies. Ara anem a Adrià Recasens. Vine cap aquí, Adrià Recasens, vine cap aquí. Nosaltres comprem un xartres i ell, abans de dinar, ja es fot un got de xartres. Què tal, Adrià? Molt bé. Però com et fots un got de xartres ja abans de començar? Oh, perquè més tard ja no es pot veure. Per què no es pot veure? Perquè s'ha de conduir. Cuidado, que ve Sílvia Petit. Atenció. Perquè ell és al barri del Port de Tarragona, que són macho mens, i porta la cucafera. A no, no la porto. A mi m'agrada, ell fa les fotos, a mi m'agrada més la mulassa, però ell mulassa porta la cucafera. Mulassa forever. I els mulassa, els cucafera mens, veuen xartres. Però, a part, abans de començar, l'has trenat ell, cuidado, eh? No pot faltar un xartres de Tarragona. Efectivament, Adrià Recasens, el més tarragoní de tots, eh? I tant. Visca no la cucafera. Visca. Visca més la mulassa. També. Gràcies, Vermut Miró de Reus, per aquesta calçotada. Oh, no! A veure, Quimeres Team és la gent de Quimeres que n'ha fet tot una merda perquè ha arribat tard. Llavors, anem a gravar-vos. A veure, Anna Frixac, de nou. A veure, Laura. Estefania, atenció. Estefania, supervaquera. Què tal? A veure, això era una estratègia per no fotre res a la calçotada? Òbviament. L'hem pillat menjant? Només mengen i veuen, eh? Estem al costat de la nevera. Òbviament, no, no s'ha mogut d'aquí, d'aquesta zona, no han anat ni a veure el foc, eh? Són més llestes que les de la ràdio, però passa res. Això és veritat, això és veritat, eh? Això és veritat. Que esteu amb, què estàs amb? En Vermont de Reus, evidentment. És que se m'havia oblidat que eren de Reus, les dos. Això són més llestes i hem vingut més tard. Talla. A veure, a la ràdio estem d'enhorabona perquè tenim una nova membre, sobretot perquè és una nova amà membre,
i aquí és la que l'ha parido, Maria Ardit. Maria Ardit. Ja porta el vin, eh? Porta-la. Que vingui, que vingui. El padre Eduard, Maria Eduard, i la nena que hi ha aquí, Mar. Sí. El futur de la ràdio. És la primera calçotada. La primera calçotada. Sí. No, l'última segur. No, l'última, no. Què tal la maternitat, la paternitat? Que no s'enganyen, que no s'enganyen, eh? És duro. I intenso, és intenso. Sí, la paraula és intenso. Sí. El pitjor, jo vull recalcar, eh? Maria, tu pots veure ara mateix cervesa? No, no. I has pogut veure durant l'embaràs? No. Però bueno, jo, jo he vingut pels dos. Lo mejor es ser el hombre de la relación y ya está. Bueno, pero próximamente la veig a golfes, eh? Si aguanta golfes, la veig. Venga, hecho. Venga. Hecho? Venga. Chinchil, espera, espera, agafo la Coca-Cola. Atenció a la Coca-Cola, que lástima. De Coldplay, Coldplay, si voleu venir Coldplay a golfes, també invitados. Venga. Chinchil. Amb una calçotada sempre hi ha gent que no és benvinguda, com gent de Reus. Gent de Reus, hola. Hola. Gent de Reus, Nia. Voladís. I Laura, el millor nom del món, sí, però que no sabien el que és el Chartres. A simple vista, què us sembla? Està super perquè, mira, té com a... ens ha ensenyat que té com un Reus, eh? Bueno, ah, diu! Veurem, a veure, ara el tastarem i veurem què tal. Ara començarem a elaborar un pla de comunicació del Chartres. No hi ha Reus. Chartres. A Reus, perquè a Reus només arriben les merdes. A part d'aquí, Arnau Curto, què tal? Què tal? Què et sembla, això, de que no saben el que era ni el Chartres? Bé... però jo ho entenc, també és com un mecanisme d'autodefensa, no? Del poble que tenim aquí uns quants quilòmetres al sud. Ficareu un pip, que diguem Reus, no? Puta Reus, sempre. No, però és igual, ok, perfecte. Sí, no, m'agrada, vull veure la cara que fan. És com quan agafes un tio de Girona i el portes una calçotada i no sap què és. I a veure com... agafa el calçot i diu, com es fa això, tio, com es fa? És com ara veurem, sud, hem menjat els calçots, hem menjat la carn, ara veurem el xarrés. Els calçots, la Sílvia els ha fet molt bé. Sílvia i Álvaro, un aplauso per a ellos, sí. Ah, sí, anem a veure la Sílvia, anem a veure la Sílvia perquè està derrotada. La Sílvia està derrotada, panxa a l'aire. Però han sortit molt bons els calçots, Sílvia, gràcies. Res. Te quedaràs aquí? Una mica, és que m'he aixecat a les 6:20. Deixem-la aquí. Grava, grava, aquest moment. Això és la imatge de l'èxit. No sabem qui l'ha invitat, però està aquí senyor Ramon. Oh, senyor Ramon, què tal? No. Sí, ja som amics, senyor Ramon. No et falta mai la beguda. A mi mai, mai. Home, aquí el solet. Què li han semblat dels calçots? Molt bons. Sí? Home, ens ha convidat el David. I vostè què estava bevent? Jo, ara res, vi, m'han posat... I veurà Chartres o no? Home, Chartres, això què és? Cervesa. Ah, sembla que et patrocinen, eh? Ojalà em patrocinessin. Bueno, mira, aquella dona està dormint. La Sílvia, enfoca la Sílvia que està. A veure, per un ball eròtic, diu, eh? Ah, ese cucu. El cucu que quiere toda España, senyor Ramon. Bueno, quan vindré al programa teu? Que el va... Home, quan va venir, me'l va desenxufar tot i va tancar-lo. I l'han tornat a enxufar. Efectivament. L'hauré de tornar a tancar. Ja quan, a finals de temporada ja veurem. Bueno, hauria de fer una secció jo, eh? Sí, quina secció faria? Donar-li una mica de cordura a aquest programa. Quina secció faria? Home, no sé, ara tinc les dicotomies al carrer Major i alguna cosa, perquè tenia un becari que m'està fallant una mica. Un saludo. Atenció que ve la Sílvia Petit, eh? Pot expulsar això, senyor Ramon? Hola! Grava això. Mare meva, quants nòvios té la Sílvia Petit, eh? Estoy un poco fresca, eh, con tanto nòvio. Golfa! Això és molt de Reus, no? Vull portar el Chartres? Di un trago, eh? Te veo tú. Venga, a Laura. Yo soy el vermut de Reus, el chartres de Tarragona, lo licor de arroz de l'Ebre, nos va tot. Estoy muy fuerte. ¡Pa dentro! La gent de Reus que no sabe, no sabe. Bueno, ¿qué es això, tío? Lo, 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 lo,
Calders. Laura Rovira. Què tal, David? Com ha anat la calçotada? Vinga, ja és el final, hem quedat aquí els quants. Mira, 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 això és l'afició. Mira, mira. Què tal la calçotada?